Hola a tothom, som a la lluna vella de maig i toca fer la ratafia de la iaia Maria de Cardedeu. Malgrat les circumstàncies adverses, aquest any el museu ha volgut continuar la tradició i us ha facilitat la recepta i l'elaboració molt ben explicada. Aleshores jo us faré una petita explicació, resum del que venim fent al llarg dels anys. No n'espereu massa, perquè si veieu els vídeos casolans dels especialistes i professionals de la telecomunicació són com són, imagineu com serà aquest meu, patètic. Sigueu benignes i tingueu paciència. La ratafia de la iaia Maria de Cardedeu és molt antiga. La iaia Maria va morir l'any passat als 100 anys i la va prendre de la seva àvia. L'àvia era la jove de la casa, per tant, l'únic record que té és a partir d'aquella nena petita ajudava a fer la ratafia a l'àvia, però anteriorment la història no la sabia, si bé ja és segur que la feien en el mas. La ratafia de la iaia Maria té dues peculiaritats. Una és que és l'única que es fa amb dues tongades i l'altra que és l'única que es fa a la lluna vella de maig. Totes les altres es fan al juny per Sant Joan. La ratafia de la iaia Maria consta d'herbes, de cítrics i d'espècies. Les herbes jo aconsello anar-les a buscar al bosc, però evitant els vorals i la proximitat amb sembrats per evitar la pols i els pesticides. A més, tallar les parts altes perquè no arrencar la mata, perquè fos reproduir, i tallar les parts altes que així també evitem els excrements dels animals. Anar tallant de diferents llocs i sobretot si recollim flors, fruits o llavors, no del mateix lloc, perquè llavors tingui la capacitat la planta de reviure i de reproduir-se. Les herbes i les flors i les fulles, tot el que fem servir per licors, ho hem d'agafar abans que escalfi el sol i quan s'esvaï la rosada, o al vespre abans que estiguin humitejats per la rosada però que ja estiguin fredes del sol. Llavors conserven totes les seves propietats. Les herbes les tallarem esmicolades amb unes estisores d'acer i les farem a pessics, tal com indica la recepta. La recepta hem de ser curosos a l'hora de posar el romaní, ja que si en posem massa amargueja i domina molt. Les altres podem ser més o menys generosos segons que ens agradi més un o l'altre. La llimona i la taronja la pelarem amb un ganivet de porcellana o d'aquests recoberts de material plàstic, només la pell de color, evitant la pell blanca i ho tallarem a trossets. La nou moscada la ratllarem i les nous tendres les trencarem, posem un os de plàstic, les xafarem amb la mà del morter i amb una cullera les anirem col·locant a la garrafa. Us recomano fer-ho amb guants, ara ja estem acostumats a fer coses amb guants, perquè si no queden les mans horrorosament brutes. Aleshores, quan tinguem tots els ingredients junts, que aconsello primer, ja ho he dit, posar el sucre i després el licor i tot l'altre, llavors taparem la garrafa amb un tap de suro i la iaia Maria hi feia una camisa de cotó que lligava amb un cordillet. Aleshores la posarem hi posarem una etiqueta escrita amb llapis, amb la data i podem anar anotant les incidències que anem observant en l'elaboració del producte. I la posarem a sol i serena sobre un drap gruixut o una tovallola gruixuda. Aconsello que si és una garrafa no hi ha problema, però si és un pot, que sigui un pot rodó, que no tingui arestes, perquè llavors, si l'apoyem, podem anar-li donant la volta sense necessitat d'aixecar-lo a plom. I si hi ha arestes, el sucre xoca amb l'aresta i costa més de dissoldre. El tindrem a sol i serena els dies que diu la recepta, però si ha fet mal temps allargarem una mica més la quarantena per tal de suplir els canvis bruscos de temperatura. Taparem la garrafa amb un barret de palla vell, amb un sac, amb algun teixit natural, perquè si bé li convé el contrast de sol i serena, si un dia hi ha un canvi molt brusc de temperatura, que no tinguem un disgust. Un cop estigui la ratafia feta, la colarem amb un colador d'acer inoxidable o de plàstic i llavors prepararem les ampolles. Les ampolles les podem rentar, si caben al rentaplats, perfecte, perquè queden suficientment desinfectades.
Aleshores, les ampolles les omplirem amb un embut també de plàstic o d'acer inoxidable, que hi posarem o cotó hidròfil o una gassa o bé un paper d'aquests del cafè. El de la Melita va bé però es trenca molt fàcilment. Aleshores filtrarem el licor dintre l'ampolla. Quan estem preparant les ampolles i omplim-les, haurem posat a bullir els taps de suro amb aigua i vinagre. I un cop bullits, uns 5 minuts, els deixarem sobre un drap perquè es vagin escorrent. I llavors anirem tapant les ampolles i si podem les lacrem i si no les tampem bé. Llavors hi posem una etiqueta bonica escrita amb bolígraf i llavors les guardem en un lloc sec i fosc. Les ampolles, si les heu de fer servir al cap d'un any o així, o inclús abans, millor filtrar-la altra vegada, perquè la nou verda té uns tanits molt potents i fa un pòsit molt fosc. Llavors, al decantar l'ampolla passaria que aquest pòsit ens enterbolaria el producte de la ratafia. Aleshores, la ratafia diuen que és un licor que fa amistats i desfà enemistats. Estem en uns moments que ens convé molt de fer amistats i cultivar-les. I diuen que es fa per Sant Joan, o sigui, llavors per Tots Sants es prova i que per Nadal ja es pot beure. Amb la ratafia podem fer molts productes, o sigui, primer es feia servir només com a estomacal després dels menjars. Després, ara ja es fa fresc amb glaçons com a aperitiu o com a refresc. Es fan còctels, podem fer bunyols, emplear-la a la cuina, flams, podem fer infinitat de coses. Es pot barrejar amb kirsch, es pot barrejar amb cervesa, amb cafè. Bueno, jo què sé amb el que arriba a barrejar, les coses que arriben a fer la gent amb la ratafia. El nom de ratafia ve diuen, dels pactes que feien els romans amb els pobles que signaven tractats de pau. Deien ratafiare, volent dir la pau està ratafiada, està feta. Llavors, mossèn Cinto té en les seves memòries explica una història molt bonica que diu que eren 3 bisbes, el de Barcelona, el de Vic i l'arquebisbe de Tarragona, que es van reunir en una masia d'un poble de Catalunya i aleshores feien de prendre uns acords episcopals, es veu, importants. Es veu que després de moltes deliberacions van arribar a estar d'acord tots i llavors el pagès els va oferir si volien prendre alguna cosa i els va donar una beguda. Diu, i la van trobar molt bona i li van dir, què és aquesta beguda? Diu, no, és una beguda que ens fem nosaltres però que no té nom. I llavors van dir, doncs amb una cosa tan bona li hem de posar nom. I després d'anar pensant molt, un dels bisbes pega un cop al front i diu, ja està, li posarem ratafiare, ratafia. I llavors, està, ha quedat un producte molt enganxat a les nostres tradicions, que nosaltres fem servir molt i és un producte molt, molt nostrat. Aleshores, realment és el que us he promès, la filmació aquesta és un xurro, però si feu la ratafia amb la recepta que us he donat al museu, us sortirà no bona, boníssima, i fareu amics a manta. O sigui que una abraçada molt forta i fins l'any que ve si Déu vol.